Si el que voleu és deixar volar la vostra imaginació i el vostre cos, en tenim la solució. És el kitesurf, o el que és el mateix, deixar-se endur sobre l'aigua pel vent. Un esport que cada dia està més de moda a les illes i que ja causa furor entre els joves. Per no deixar de fer esport i moure el cos, vos proposam un que s'ha posat molt de moda. Parlam del kitesurf, o el que és el mateix, vos donen la possibilitat de volar sobre l'aigua. Vos imagineu com? Idò, poseu atenció. Aquests al·lots es preparen per practicar kitesurf, un esport nàutic que s'està posant molt de moda darrerament. De moment els veiem concentrats fermant-se arnesos i jaquetes salvavides. No acabam de veure clar què faran. No passeu pena, tot d'una sortirem a la mà i vos mostrarem de què parlam. Abans, però, deixem que ells mateixos i el seu monitor ens en comencin a donar pistes. Van dir que se feia un curs de kite i és un esport que sempre m'ha agradat molt i que m'hauria agradat molt probar y bueno, per això estic aquí, ¿no? Per probar-ho y si m'agrada, continuar. Yo hacía vela, hice vela desde que era muy pequeñito y el año pasado ya me desapunté porque no había chavales de mi edad haciéndolo, eran todos más pequeños. Y este año ya decía, pues tengo que volver a hacer algo. Y vi la oferta del kite y dije, siempre he querido probar, no sé qué, porque ves allí a la gente en Campastilla navegando y dices, joder, qué chulada. Y me decidí a probarlo. Mi padre hace kite y yo lo he visto y me gustaba mucho, me quería aprender. Y entonces vi el cursillo y pues me apunté. Necessitàvem un kite, que és l'estel que s'infla, val? N'hi ha de distintes mides, aquesta és petita perquè estem començant i és gent jove que pesa poc. Val? Tenim la barra de control o botavara, en les seves corresponents línies, en 4 línies, que vendria a ser el volant de l'estel. Vale? Per una altra part tenim l'arnès de control, sense arnès no se pot fer kite perquè es tira massa, aleshores com en el windsurf necessites un arnès perquè la força la faci la teva esquena. Val? L'inflador, com han dit, l'estel s'infla, un inflador normal, i poc més. La taula, quan ja se'n sap una mica, necessites la taula per poder patinar damunt l'aigua. Només és el segon dia de classe de Juan, Íñigo i Clara i encara estan familiaritzant-se amb el material que ens acaben de mostrar. I que sempre convé revisar i comprovar que estigui a punt. Tan aviat com això està fet, ara sí, toca fer-se a la mà. Els 3 alumnes i el monitor es dirigeixen lluny de la costa, on no hi ha perill que els principiants en aquest esport que ara veurem topin amb cap banyista. Arribats a lloc, el primer és inflar una mica l'estel perquè el puguem manejar quan sigui a l'aire. Després el llançam a l'aigua i deixem que s'allunyi i agafi vent. I ja el tenim amunt. D'això parlàvem, el famós estel, kite en anglès, el que dona nom a aquest esport, el kitesurf. Clara és el primer dels 3 alumnes que provarà de manejar-lo. Com és la primera vegada que ho fa, el monitor estarà dins l'aigua amb ella al començament. A més, estarà fermada a la barca amb una corda perquè et senti més segura. És un esport de risc. Vull dir, no és un esport com anar a córrer, està classificat com a esport de risc. Què passa? Que en 10 anys s'ha evolucionat molt. El que eren accidents abans, avui en dia se poden evitar, val? Si coneixes els sistemes de seguretat. Val? Si tens un bon equip i saps com emplear-lo, pot tenir un accident, però no hauries de per què tenir-lo si saps com emplear la eina de feina. Si tu ho molles, no hi ha cap problema. Tenim 3 sistemes de seguretat. Si un falla, han de saber connectar l'altre, però tots són molt senzills. El més comú és problema, fora mans. El kite cau i no agafa vent. Les instruccions són 2, és a dir, dreta-esquerra. Dreta-esquerra, més potència i menys potència. Tu pots obrir o tancar l'angle del kite en funció del vent, que això és el tema de l'accelerador, val? Però després només tens 2 opcions, o dreta o esquerra. Tu navegues o cap a l'esquerra, cap a babó, o cap a estribó. No pots anar... no hi ha altra opció. Juan és el segon alumne que manejarà el kite. Com ha fet abans la seva companya, al principi es familiaritza amb el maneig de l'estel. A poc va agafant confiança i en un moment donat el monitor decideix desfermar-lo de la barca. Te voy a soltar pero tenemos que ir mirando delante, ¿vale? Si hay algún barquito no te lo puedes llevar por delante. O la paras arriba o sueltas, ¿vale?
Si cualquier problema que tengas, tú sueltas la botavara, ¿vale? Dit i fet, Juan experimenta per primera vegada la llibertat de sentir-se arrossegat per l'estel. Una pasada, cuando me han soltado, las sensaciones de los tirones sin que haya una cuerda, brutal. Básicamente es como volar. Cuando subes ahí y le das fuerte, muy bien, muy divertido. Lo recomiendo. Quan tot això està controlat, series dijous, suposes, ficar-li la taula. Dijous i divendres farien curset de taula. I ja estirien llets, en principi, per comprar un equip i anar a practicar, no per ficar-se aquí perquè encara no saben manejar tant el tema com per anar a una platja que no està preparada, val? Però ja saben manejar un kai per anar a platges que tenen espai i habilitat per poder practicar, que només n'hi ha una a Mallorca. El kitesurf és l'esport de moda a més d'una platja mallorquina. Es practica amb una planxa on es fixen els peus i que permet surar damunt l'aigua mentre l'estel o kite, empesa pel vent, ens estira. El Club Nàutic de Palma organitza aquest estiu cursos d'iniciació d'una setmana per a joves de 12 a 18 anys, al·lots que després podran practicar pel seu compte i donar, amb els seus vots, un color especial a la nostra costa.